El Centre QCI posseeix expertesa en química col·loidal i interficial, principalment en el comportament fàsic de compostos tensoactius en sistemes multicomponents. Això ens permet dissenyar formulacions a mida i materials avançats, emprant sempre tecnologies de baixa energia ambientalment benignes. Tant les formulacions com els materials nanoestructurats tenen aplicacions en una diversitat de camps, com poden ser el farmacèutic, cosmètic, alimentari, fitosanitari, i també és de destacar que tenen molta importància en les noves tecnologies. La nostra línia fonamental és l'estudi de processos d'autoagregació en sistemes amfifílics. Aquests estudis els desenvolupem principalment a través de l'estudi del comportament fàsic. Això ens permet dissenyar sistemes tensoactius a mida per aplicacions tecnològiques específiques. Una altra línia important de recerca en el Centre QCI és la preparació i control de propietats de materials avançats. Aquí estudiem el control de la textura i morfologia de sistemes porosos i també de nanopartícules. A més, nosaltres disposem d'un servei de caracterització de líquids nanoestructurats per poder determinar de propietats segons les necessitats de les empreses. I finalment, algunes de les nostres línies de recerca les estem orientant cap a la investigació en biomedicina, ja que formem part de la xarxa del CiberBBN. Dintre de les aplicacions en biomedicina, hem desenvolupat medicaments basats en sistemes col·loidals, com les microemulsions, les nanoemulsions, que ens han permès solubilitzar fàrmacs difícilment solubles en aigua i també ens han servit com a plantilles per la preparació de nanopartícules i de materials porosos. Aquestes nanopartícules i els materials ens permeten alliberar d'una manera controlada fàrmacs i biomolècules o bé per estímuls interns o per estímuls externs. S'han preparat formulacions per diferents vies d'administració, fins i tot per travessar la barrera hematoencefàlica. Les nostres tecnologies tenen aplicació en camps molt diversos: el químic, el farmacèutic, el cosmètic, el de la detergència, el tèxtil, l'agroalimentari. També podríem donar servei a les indústries de pintures, tintes, depuració d'aigües. De fet, s'han dissenyat noves formulacions, per exemple, detergents líquids que són eficaços a baixa temperatura i emulsions asfàltiques que també es poden aplicar a baixa temperatura i d'aquesta manera el temps de secat es redueix i això suposa un estalvi energètic. També s'han encapsulat fragàncies i principis actius farmacèutics, aconseguint així una alliberació prolongada i molt més controlada, i s'han preparat materials porosos amb una alta capacitat d'absorció que es poden fer servir en filtració i en catàlisi. El nostre objectiu principal és oferir recerca de qualitat per proporcionar a la societat coneixements i poder desenvolupar productes que siguin útils en aplicacions tecnològiques. A més, un altre objectiu important és la formació de personal científic per tal que puguin desenvolupar les seves tasques a la societat.